La meva pintura intenta treballar aquells punts de la realitat que són difícils de palpar. Intento construir imatges de manera que desapareixi el com ha estat fet això, per tant miro d'investigar com poder resoldre la imatge d'una cosa. En Jordi Fulla fa més de 10 anys que té l'estudi al barri del Parc i la Llacuna del Poblenou. Les seves obres s'han exposat a galeries com l'Espai Vol Art i a països com Alemanya. Si ens mirem aquesta muntanya al revés, jo el que estava treballant era tot un cel de núvols. Em vaig adonar que al moment de girar tot aquest treball, aquest cel de núvols, aquest forat, es convertia precisament en el positiu d'això. I acabava sortint d'aquí com una construcció de muntanya. No? El pintor defensa l'activitat cultural silenciosa i constant que hi ha al districte de Sant Martí. Un ritme creatiu que considera similar al que es dona en ciutats com Nova York o Londres. Ara, diu, caldria fer-lo visible a tothom. El barri del Poblenou a Barcelona, aquesta zona del 22 Arroba, que és una zona bastant àmplia, està carregada de gent que té a veure amb el món de la creativitat. I realment això és un motor importantíssim d'idees i d'elaboració de coses. Curiosament això és poc visible.